Hola, què tal, família viatgera? Avui us porto la segona part del vídeo que vam començar la setmana passada, on us plantejava un possible viatge per cada mes de l'any. Un viatge que, perquè hi ha alguna festivitat o perquè és una època especialment bona per anar-hi, s'adapti molt bé a un dels mesos de l'any. En aquell cas vam fer de gener a juny, ara ens toca de juliol fins al desembre. Som-hi! Al juliol ens n'anem a Japó. Japó és un país que jo no recomano massa viatjar a l'estiu, però el juliol encara. La part positiva de viatjar a Japó a l'estiu és que hi ha moltíssimes festivitats. A l'agost, per exemple, tenim Obon, i al juliol, que és el cas que ens ocupa, tenim el Gion Matsui, que és una festivitat en la que hi ha unes desfilades de carrosses brutals i on fan també una desfilada de kimonos d'estiu. D'acord? És preciós. Això es realitza a la ciutat de Kyoto, que per mi va ser una de les sorpreses més agradables del viatge a Japó. D'acord? A Kyoto hi trobeu alguns dels temples més bonics de Japó, com pot ser el Temple d'Or, com pot ser el Kiyomizu-dera o com pot ser el preciós Fushimi Inari. Evidentment, jo, si aneu al Japó al juliol, aprofitaria i veuria Tòquio, veuria els Alps japonesos i unes quantes coses més que valen molt la pena. A l'agost ens n'anem a Suècia. Tornem al nord perquè Suècia és un lloc preciós i un molt bon lloc per passar un estiu calorós. D'acord? Nosaltres el primer viatge que va fer la Greta, el primer lloc del món que va trepitjar després de Barcelona va ser Göteborg. I va ser una oportunitat increïble perquè ella pogués passar un estiu una mica més fresquet, que es pogués remullar fins i tot una miqueta. Jo us recomanaria de Suècia. Primer, Estocolm, evidentment. Una de les ciutats més boniques d'Europa, teniu l'Ajuntament, que és increïble, el Gamla Stan. És una ciutat una mica com Copenhagen, us deia en l'anterior capítol, que tot és bonic, d'acord? Tot és molt elegant, molt net i ve molt de gust estar-s'hi. I quan hagueu acabat a Estocolm, jo us recomanaria fer una escapadeta a Göteborg perquè és molt més petit, molt menys turístic, però molt autèntic. Hi ha Slottsskogen, que és un parc genial, teniu el Kronmuseet, que és un dels edificis més antics de Suècia, i teniu també la possibilitat d'anar a una de les illes de l'arxipèlag, que també s'està molt bé, i només pel trajecte en ferri, passant per les illes, és preciós. Si us en recordeu, a l'anterior capítol us vaig dir d'anar a Atenes al juny abans de que arribessin els turistes, abans de que arribés la calor extrema. En aquest cas us proposo el contrari. Al setembre ens n'anem a Mallorca. A Mallorca quan ja hagin marxat una miqueta els turistes també i ja no sigui aquella calor tan no insuportable però tan dura. Mallorca és una illa que ens ofereix moltíssimes opcions. A mi la zona de Palma, la catedral és preciosa i té zones molt boniques, però potser quan encara hi ha bastant turisme, la zona del port és una mica així, però podeu anar cap al nord, cap a l'oest també, i hi ha entre la zona de muntanya, la zona dels ports i les platges, els fars, hi ha zones precioses a Mallorca i es menja molt bé. L'octubre és una època ideal per anar a Tanzània a fer un safari. Qui diu Tanzània diu Kenya, aquella zona d'allà, però en el nostre cas, per exemple, jo vaig passar un dels meus aniversaris entrant al Serengeti i és molt recomanable. A part ens va explicar el guia que amb el tema del canvi climàtic havia canviat una miqueta les èpoques de les migracions. Nosaltres vam tenir l'oportunitat de veure manats i manats de nyus passant del nord cap al sud, perquè el recorregut el fan entre Masai Mara i Serengeti i realment va ser espectacular. A part d'això, al Serengeti s'hi troba tot tipus d'animals, hi ha elefants, hi ha lleons, hi ha lleopards trepadors, hi ha guepards, hi ha moltíssima varietat, a més el paisatge és brutal amb els arbres i les postes de sol, i també, a part del Serengeti, jo us recomanaria molt l'Ngorongoro. L'Ngorongoro és un cràter que dintre té un microclima molt particular, també té una zona amb un llac tota frondosa, però és espectacular. Jo crec que per la gent que ens agrada viatjar, el tema del safari és una cosa que tots tenim una mica marcat, no, a la llista d'algun dia he de fer un safari. I l'octubre és una època perfecta per anar-hi. Al novembre seguim lluny, seguim en aquest cas el sud-est asiàtic i anem a Vietnam. Vietnam és un dels països més bonics del món, on millor es menja, molt barats i amb una gent encantadora.
Nosaltres, per exemple, vam tenir la sort de poder fer part del viatge amb guies locals que ens explicaven una miqueta la seva forma de viure, la seva forma d'entendre la vida, i va ser molt interessant. Jo us recomanaria per anar a Vietnam un mínim de 10-15 dies, i en cas de que hagueu de prioritzar, és veritat que al sud hi ha el delta del Mekong, que també és interessant i és molt bonic de veure, però prioritzaria la part del centre, sobretot Hoi An, que diuen que és la ciutat més bonica de Vietnam, i la part del nord, d'acord? Hi ha Hanoi, que és la ciutat més important, i sobretot les dues excursions que valen ja la pena només anar a Vietnam per fer-les, que és el creuer per la baia Halong i el trekking de Sapa, que són dues excursions increïbles, de veritat, impressionants. El mes de desembre l'he deixat guardat per una cosa que crec que més ara està bastant de moda, que sigui un viatge d'aquests de desembre, que són els mercats de Nadal. Jo us recomanaria, sobretot, dos llocs on anar, d'acord? Els dos estan a Alemanya i són molt diferents, també depèn del tipus de viatge que vulgueu fer. Per una banda teniu els mercats de Colònia, d'acord? Els mercats de Nadal de Colònia són dels més bonics que hi ha a Alemanya, molt autèntics, amb moltes varietats de temàtiques, i teniu, per exemple, un dels mercats davant de la catedral, que és impressionant realment l'entorn. Colònia és un destí que dona per pocs dies, sí que hi ha alguns museus per completar, però, per altra banda, us dic, l'opció també és Berlín. Berlín és una ciutat amb moltíssima història, podeu fer molts tours del Tercer Reich, del mur de Berlín, interessantíssims. Ara, dona per més dies. Jo potser Colònia hi aniria 3-4 dies, a Berlín mínim una setmana, perquè podeu veure també els trossos del mur de Berlín, podeu anar a veure la catedral, podeu anar a veure tot el que té Berlín per oferir, que és moltíssim. A més, els mercats de Nadal de Berlín també estan molt més disgregats, n'hi ha alguns més a la zona centre, però alguns dels més autèntics heu d'anar més de les afores, d'acord? Així que varia amb l'any, jo espero que algú pugui fer tots aquests viatges en un any, senyal de que té molts diners, té moltes vacances, i res, espero que us hagi agradat molt el vídeo. Recordeu, com sempre, que ens podeu deixar el vostre like si us agrada el contingut que fem, i també ens podeu deixar als comentaris qualsevol opció, pregunta, dubte o proposta que tingueu. De mi m'agradaria que parléssiu d'això o d'allò, i ens ho mirarem, d'acord? Ens veiem al segon capítol, que vagi molt bé. Adeu!